torn de nit, a partir d'ara 60 minuts per repassar l'actualitat. Com sempre començarem amb la nostra entrevista, ja sabem doncs, que aquest cap de setmana s'ha celebrat arreu de Catalunya el Corpus Christi, doncs d'això en parlarem amb la persona que ens acompanya avui, que és l'Enric Figueres, que ja saben doncs, que ha estat reelegit com en l'Assemblea General com a director del patronat, oi? Del Corpus Christi, va ser doncs, aquest mes de gener. D'entrada, doncs, una reelecció vol dir doncs, que és una feina continuista, no? Una feina continuista, però una gran feina continuista, no? Perquè doncs, tot el que comporta organitzar la Diada de Corpus a la ciutat de Lleida doncs, és una feina gegantina en la qual implica molta gent i en la qual doncs, hi ha molts fils a lligar, no? Clar, però ara parlarem del Corpus, però a més doncs, des del patronat sí que fan moltes activitats, podríem dir, no? Sí, el patronat doncs, té agrupacions tradicionals que, a més del que són els dies previs a la Diada de Corpus i el mateix dia de Corpus, doncs, participen en infinitat d'esdeveniments arreu del país, no? O fins i tot en altres països europeus o fins i tot a Llatinoamèrica. Com per exemple, doncs, perquè ens en fem una idea. Bueno, tenim molt bon record de tots els països europeus que hem visitat, doncs, com Suècia, com Cracòvia, aquest any anirem a Grenoble, a França, però tenim una especial significació la nostra presència a la ciutat de Medellín, a Colòmbia, doncs, el 2009. I quina tradició hi porten? Gegants, no sé, se m'acudeix, què és el que porten? Sí, el que van portar aquí... Bueno, gegants és una mica difícil, no?, portar-los a Colòmbia, però... No, van portar tot el nostre conjunt escultòric de gegants, sí, van viatjar amb avió i després van portar l'agrupació de cavallets del patronat del Corpus. Molt bé, doncs devien ocupar mitja bodega, no? No ho sé, van tornar amb vaixell, però d'anar van anar amb avió i en 7 dies doncs hi eren. Molt bé, fem una miqueta de balanç del que ha estat la celebració d'aquest Corpus. Hem vist engalanat tot l'eix comercial, ple de flors. Em sembla que amb aquesta calor devien començar molt d'hora a col·locar-les i de veritat que es necessiten molts voluntaris també per fer tota aquesta obra, no sé si de jardineria o com li podríem dir. Sí, a mi el que em deia abans, no? Potser em toca donar la cara, però realment si no fos possible pels 100-150 persones que han participat en l'organització dels actes, doncs no hagués estat possible Corpus a Lleida, no? Des del punt de vista de l'àmbit tradicional. A les 6 del matí vam començar amb els equips de catifaires, uns 65-70 catifaires aquest any, la qual cosa doncs, implica que any rere any doncs, anem augmentant la participació i presència voluntària, perquè no són només els components de les nostres agrupacions del patronat, sinó que la gent s'hi afegeix, no? A més que el Corpus reivindica i implica moltes recordances per part de molts ciutadans, no? Clar, el Corpus és una festa, podríem dir, bàsicament religiosa, no? Sí. Dins del que és la tradició, no? El que fa doncs, és venerar l'Eucaristia. No sé si es perd una mica lo religiós enfront doncs, a més la tradició popular, no sé si... Quan vam voler recuperar l'àmbit tradicional, la processó s'ha continuat fent sempre la Seu Vella, però nosaltres el que vam voler és que tornessin les catifes a l'eix comercial de la ciutat, que tornessin els elements, que tornessin una sèrie de continguts que hem anat donant durant aquests darrers 18 anys, no? Des de l'any passat, doncs, l'Església va decidir de baixar i aquest any ha consolidat definitivament quedar-se baix i participar tots plegats d'aquesta festa significativa que ha de ser per Lleida. Una miqueta, què té més? De festa popular o de tema catòlic? Perquè clar, d'alguna manera sí que es va perdent la fe, si més no cada vegada hi ha menys persones que participen de l'Eucaristia, per exemple, no? Sí, nosaltres som respectuosos, evidentment hem de tenir molt clar que tots els elements de la cultura popular i tradicional venen de la festivitat i de la Diada de Corpus, per tant, venen d'aquella religiositat i d'aquella cristiandat, no? És veritat que la societat ha anat canviant, però penso que el fet que l'Església hagi decidit baixar i hagi decidit implicar-ho i barrejar-ho tot, jo penso que és positiu per tots i evidentment és positiu per la ciutat. Què guanya? Jo crec que tampoc no es tracta de dir si més o menys. Evidentment nosaltres defensem i potenciarem i promourem la recuperació de l'àmbit tradicional de la Diada i l'Església evidentment ha de fer pastoral i ha de fer els actes religiosos que li pertoquen. I pel que fa a les tradicions a Lleida, com anem? És a dir, ara ens deia, no? Sortim a Europa, també a Sud-amèrica, però
som conscients de que s'han de mantenir les tradicions? La gent són participatius? Sí que veiem tradicions com per exemple moros i cristians on hi va milers de persones, per exemple. Això vol dir que sí que d'alguna manera ens crida l'atenció, si més no una part de les tradicions, no? Si em parlen el contingut de la Dia de Corpus a Lleida, jo penso que anem creixent, perquè jo recordo que fa 18 anys fèiem catifes i no hi havia pràcticament ningú al carrer Major. Ens ho havíem de fer tot d'entre nosaltres i després anàvem fent contingut, però no hi havia gent, no hi havia públic, no hi havia ciutadania que sapigués que havíem tornat a fer aquelles activitats. Avui les places són de gom a gom, els carrers, la gent baixa a veure les catifes durant tot el dia, baixen a veure la sortida de l'Àliga al migdia i evidentment els milers de persones d'ahir a la tarda pel centre de la ciutat consoliden la presència de la ciutat en aquests actes i el suport de la ciutat en aquests actes. I ja té mèrit, perquè sortir de casa amb la calor que feia, no? Sí, però és millor que no pensar que plourà, com l'any passat, que desllueix una mica la feina de tantíssimes persones que, com li dic, són al darrere que fan molta i molta feina. No està clar, i ara deia que hi ha un increment de persones que participen d'aquestes festes tradicionals, perquè de fet són festes que es fan al carrer perquè la gent les visqui, no? Si no hi ha participació d'alguna manera de la gent que mira i ho gaudeix, ja no té potser tant sentit, no? Evidentment. Tot i que vostès també, la participació de tantes persones ja és un sentit, no? Sí, evidentment que tantes persones aglutinades entorn d'uns objectius com poden ser la Dia de Corpus i recuperar àmbits tradicionals que tenia la nostra ciutat, és prou important. I cal recordar que Lleida era coneguda com igual avui ho és Arbúcies, ho és Sitges i altres poblacions del país, no? Però crec que Lleida tornarà a ser coneguda aquest any. Jo crec que a nivell mediàtic, a nivell informatiu, hem traspassat fronteres i que Lleida en pocs anys tornarà a tenir aquesta diada marcada per la presència de molta gent de fora que vindrà a veure catifes i la implicació cada vegada més gran d'altres entitats de la ciutat. Molt bé, la gent de fora que vindrà a veure catifes i molta gent que ja no cal que vingui de fora perquè ja estan aquí d'alguna manera, no? Ja estan aquí. Vostè és, i canviant una mica de tema, és coordinador territorial de la Direcció General d'Immigració, no? D'alguna manera, com també participen les persones immigrades en aquest tipus de festes tradicionals, que potser en les poblacions que es viuen hi poden haver festes que siguin similars i una mica s'adapten? Suposo que la gent que s'hi va poder passar ahir pel carrer Major mentre es feien catifes, mentre es portaven gegants, mentre sortia el seguici, van poder veure que hi havia gent immigrada, nouvinguts, nous catalans, que varen participar de les festes. Nosaltres tenim colombians, tenim marroquins, tenim un marroquí i un veneçolà que són portadors de l'Àliga de la nostra ciutat, tenim una acompanyant que és colombiana, de Bogotà, tenim portadors de l'Àliga que són marroquins i que són del Senegal. Vull dir, tot això amb tots els altres membres de les diferents agrupacions. Per tant, jo crec que en aquesta integració, evidentment soc un defensor i evidentment ara em toca abanderar-ho, no? Creure en aquesta integració. I d'alguna manera ens està parlant de països també on la tradició la viuen molt a fons, no? És molt forta, potser perquè no tenen tant consumisme com aquí, per exemple, que fa que s'aglutinin al voltant d'aquestes tradicions, no? Sí, evidentment, i suposo que també els fa sentir-se més com a casa, no? També és un punt d'unió amb els seus orígens i això també és un fet a valorar a l'hora d'aquesta integració. Molt bé. La propera cita que tenen des del patronat? Bé, ara ens estem preparant, estem encaixant els gegants per participar a primers d'agost a la ciutat de Grenoble, com l'idea, representant el país precisament. Per tant, és un orgull poder-hi estar en nom de la cultura popular i tradicional de Catalunya i de Lleida, evidentment, no? I quanta gent hi van? A prop de 40 persones, entre els grups de música, els geganters i els acompanyants. Molt bé, que ens coneguin arreu també per aquestes festes tradicionals. Moltíssimes gràcies de veritat per acompanyar-nos a l'Enric Figueres, director president del patronat del Corpus. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.